Ara, quan vostè vulgui, disculpi. Moltes gràcies. De nou, bon dia, senyories. Gràcies, president. De nou, una vegada més, estem així parlant de drets lingüístics. Aleshores, anem al tema. I volia comentar-vos unes coses de la seva PNL i de la transacció que han fet vostès. Vostès diuen que hi velen pels drets lingüístics i perquè no s'obligui. I és curiós, i poden fer-lo i estan en el seu dret, de que velen pel castellà, però s'han perdut també hores de valencià en favor de l'anglès i per això no estan dient res. Vosaltres diuen que en la seva exposició de motius que se quedaran sense cap acreditació. Afirmen això amb el decret. I jo volia dir que si el que vostès volen és que donen títols així perquè sí, sense estar acreditats, perquè si el que estan dient és això, és una cosa molt greu, El que es donen els títols sense estar acreditat és molt greu. I a més, la companyera de Ciudadanos ha dit que si a la conselleria no le corresponde la expedición de títulos en idiomas extranjeros. No sé si ho sap, però és que l'escola oficial d'idiomes, la junta qualificadora, són de la conselleria. Ah, no són de la conselleria. Són de la conselleria i tenen tot el dret, a més, donen els títols. O sigui, que no diga afirmacions d'aquest estil perquè no són certes i ho sap. També diuen, i no sé si vaig a tornar a dir-ho, estic d'acord en una cosa que diuen en la LOMCE, que la LOMCE diu, en article 1, que s'ha de complir els principis d'equitat, d'igualtat d'oportunitats i d'igualtat de drets. I en això estem d'acord. I hauria estat molt bé que durant els 20 anys del seu govern hagueren fet complir a la concertada l'igualtat d'oportunitats i els drets quan anaven xiquets a necessitats especials i xiquets d'altres països i no es deixaven matricular-se en les seues escoles. Hauria estat molt bé que vostès hagueren velat també per la igualtat i per la equitat d'aquests xiquets. Vaig finalitzant. També diuen en la transaccional que no s'establezcan imposicions lingüístiques a padres, alumnado i funcionariado. Bé, parlem en propietat. A ningú se l'està imposat, a ningú, l'idioma que ha de llegir en les seues classes. Abans sí que s'imponia. Abans te feien llegir entre estudiar en valencià o estudiar en castellà. No podies fer les dues coses. Et feien llegir. I si algú pensa que això és una imposició lingüística, que faci memòria i recorde quan manava altre partit, el Partit Popular, i es imposava ciutadania en anglès a soles per fer política de destrucció de l'educació. Això és el que vostès feien. Per a finalitzar, vostès acaben la seva transacció dient someter a votación por parte de los padres, madres, tutores legales de los menores el nivel lingüístico que desean que se aplique en el centro educativo. Claro, señora Bonitz, como usted dice, claro. Le voy a comentar una cosa. No sé si vostès ho han llegit, però és que el decret i el nivell que s'estudia en el centre se llegís per el Consell Escolar. I és que en el Consell Escolar estan els mares i pares representats per l'AMPA, però també està l'alumnat, està el professorat, i això li diuen participació. I li diuen participació de tota la comunitat educativa perquè l'educació dels xiquets no solen participen els pares i les mares, participen moltes més agents. I això és el que fa, es fa la participació. I està molt bé aquest punt perquè el que podíem fer és estar, i segur que comparteixen amb mi, i acaba, resulta que els títols de la concertada són els que llegeixen en nivell que s'ha de donar. I que casualitat que en la concertada els pares i les mares no participen en la elecció del nivell que han de donar els seus fills. O sigui, que estem d'acord en això, a veure si també s'existeixen la concertada, que facin participar els mares i les pares en la elecció de les decisions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Senyories, ara escoltarem a la diputada Sandra Mínguez. Senyoria. Senyories, anem a escoltar la rèplica de la diputada Sandra Mínguez a la rèplica que ha fet la diputada Beatriz Gascó. Senyories, demane silenci per escoltar a l'oradora. Quan vostè vulgui, senyora Mínguez. Res de nou així.
vaya respecte que tienen per els diputats i per la gent del món en general. Molt orgullosa de ser de Conca, molt orgullosa de ser un poble molt xicotet i molt orgullosa de estar así parlant valencià. Molt orgullosa de la vostra llengua, de la nostra llengua que també és meua ara. Molt orgullosa de estar así, molt orgullosa. Moltes gràcies. Defense amb vehemència perquè crec en el que dic i defense d'ací. No me diu ningú el que he de fer, no me diu ningú el que he de fer. Vaig a dir-vos una cosa. Hem parlat moltes vegades ací de les avantatges o desavantatges que té el model, este i altres, de pedagògicament, metodològicament, educativament, lo bo que és aprendre diverses llengües. I este debat és que no els interessa. No els interessa perquè vostès el que estan fent així, ara, ui, una vegada més, és fer rèdit polític de les coses més sensibles i que més salen del col de les persones, com són les llengües, de les misèries, de les coses més vulnerables, com són els menors. D'això fan rèdit polític. I a mi això em dona molta pena. Em dona molta, molta pena que es faci rèdit polític de les coses més sensibles i més vulnerables del món i que més hem de protegir. A mi això em dona molta, molta pena. I el seu odi i el seu rèdit polític, des de Podem ho tenim molt clar, i diguem sí al plurilingüisme, i diguem sí perquè té moltes coses a millorar, però pensem que és bo per als nostres xiquets i xiquetes. I ens agradaria i ens encantaria que el dia de demà, cosa que no podem fer fins ara, els nostres xiquets diguen de cor, de veritat, i diguen te quiero, I love you, i t'estime. I ho diguen perquè saben les tres llengües. Si de veritat defensen els drets dels valencians i dels valencianes, ho podien parlar amb els vostres companys, eixos de Madrid, i dir-los que ens donen un millor finançament. Ahí sí que estarien defensant els drets dels valencians i dels valencianes. I no el que ha passat en els últims pressupostos generals de l'Estat. Volia acabar en una cançoneta que quan van vindre ací al País Valencià em va enamorar i que diu el següent. En la Pobla havia un vell que li diuen Tio Canya. 7 vegades va fer cua en presentar uns papers per no saber expressar-se en llengua de foraster. Cròniques del carrer diuen d'uns nets que té el Tio Canya, que són metges a València, professors i gent lletrada, quan estiu venen al poble, visiten el Tio Canya, i el poble vell se l'escolta parlar llengua castellana. Però cròniques més noves expliquen que el Tio Canya ja compta amb els nets molt joves. Senyora, por favor, deixen parlar, que ja està bé d'interrompre els debats. Una mica d'educació, per favor. Senyories, demane silenci i respecte per a l'hora. Continua vostè, senyor. Gràcies, president. Però cròniques més noves expliquen que el Tio Canya ja compta amb els nets molt joves que alegren la seua cara. Mai parlen castellà, com a pres dels seus pares, sinó com la gent del poble, la llengua del Tio Canya. I això és el que ha passat en la nostra comunitat. Hem estat molts anys sense llevat drets d'aprendre valencià, però ara ve un nou decret en el que van a poder estudiar i aprendre castellà, valencià, i com diu Tessa la rapera, som els bisnets del Tio Canya i sabrem parlar moltes més llengües que les oportunitats que ens han donat fins ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Senyories, con ells continuarem.